Avui és el Dia Mundial de la Higiene de Mans. És una cosa molt important per evitar moltíssimes malalties. Per això avui farem una bona higiene. Primer de tot, ens hem de treure tots els anells, rellotges, tot el que portem. Jo faré servir aquesta pintura amb Hora de Sabó per saber a on ens arriba. Primer de tot, ens fregarem els palmells. Després farem mà contra mà. Girarem. I com podeu veure, hi ha llocs que no ha arribat gens de sabó i ens pensem que sí. Per tant, ens agafarem els dits i fregarem ben fregat. Així com veieu, ja tot el que són la punta dels dits està neta. Però què ha passat? Encara ens queden els dits gordos. No ens els podem deixar i fregar també tota aquesta part d'aquí. I per acabar farem els canells o fins on ens arribi la zona descoberta. Com podem veure, ara sí que tenim una bona higiene de mans. Moltes gràcies.